recupera l'estil Cafè Racer. Trobem l'imponent motor Boxer clàssic de la marca alemanya, amb 110 cavalls. Una moto amb infinites possibilitats de personalització i amb un estil únic. Anem a veure com va. La BMW 19 és una moto d'estil roadster clàssica, amb un alineamentaix recordant les Cafè Racer de l'època. L'imponent òptica davantera amaga unes suspensions invertides i el seu motor Boxer que marca el caràcter de la moto. Dins d'aquest motor batega un cor de 110 cavalls que mouen els 222 quilos de pes amb fermesa. Unes pinces radials Brembo de 320 mm, un monobús volant amb cardant, combinat amb un escape doble lateral, confereixen a la BMW un estil únic. Amb ganes ens hi pugem, contacte i gas. Crida l'atenció el seu quadre, analògic i una pantalla minimalista que no marca la benzina, però sí la reserva. El motor Boxer emana un so ronc i tira de la moto cap a un costat al donar gas en parat. Posem primera i ens endinsem dins la jungla de Barcelona. Es nota àgil per ciutat, més del que sembla a primer cop d'ull per aquesta moto. Anem passant els cotxes i la jungla urbana dona pas a la carretera oberta, terreny pel qual està dissenyada. Les corbes s'encadenen i el seu motor empuja molt bé. Es nota l'estic en totes les seves revolucions. I els frens són contundents, una mica massa pel tipus de motos que és. La suspensió és tova i el seu confort fa gaudir de la carretera. No és una moto per anar ràpid i tocant un ull a les corbes, però pots anar a un ritme ara amb ella. Els 110 cavalls es noten. L'aire em toca la cara i la seva nul·la protecció aerodinàmica es nota molt sobretot a l'autopista. La posició és còmoda i el seient és tou. En general és una moto baixa d'alçada. No passem desapercebuts enlloc. La seva estètica Cafè Racer i el so ronc del motor fa que sigui una moto per admirar el seu pas. La marca alemanya ha dissenyat una moto preciosa, amb infinites maneres de personalitzar el teu model. En general, és una moto diferent. BMW entra amb força en el segment de les roadster clàssiques. Aquesta moto està disponible per poc més de 15.000 euros i amb un gran cartell de personalitzacions. El món Cafè Racer de BMW t'espera.